Comencem doncs ja la presentació de la recerca del temps en la justícia de menors. Aquesta recerca, com ja s'ha dit, l'hem dut a terme des de l'equip d'investigació d'aquest Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada durant l'any 2012 i respon a una demanda de la Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i de Justícia Juvenil, que tenia interès a conèixer quin era el termini de temps que transcorre entre la comissió d'un fet delictiu per part d'un menor, per tant ens estem referint a un jove major de 14 anys i menor de 18 anys, i el moment en què es dona resposta a aquest fet mitjançant una resolució judicial, ja sigui una sentència o d'una altra mena. Per tant, l'estudi se centra en el període presentencial de la jurisdicció de menors i dona data sobre aquest període. Dona temps sobre aquest període. I el que volíem assenyalar és que es tracta del primer estudi publicat que dona dades d'aquest estil a nivell de Catalunya. Una primera qüestió que ens podem plantejar, i les persones que ens han precedit a la taula i han donat algunes pinzellades sobre el tema, és quin interès té realment l'estudi del temps en la justícia, en la justícia en general, en la justícia de menors en particular. Nosaltres, en el que és el marc teòric de la recerca, fem una àmplia reflexió a través de diferents autors, de diferents perspectives teòriques, estudis i dades estadístiques en relació amb aquest tema. Seria molt ampli entrar en detall amb tot aquest bagatge o aportació teòrica, però sí que hem volgut resumir quatre pinzellades d'aquelles qüestions que ens ha semblat que donaven llum respecte a quin és aquest interès del pas del temps en la justícia de menors i, sobretot, quin és també l'interès de les dades que després veureu posteriorment quan presentem l'estudi. Bé, doncs la importància de l'estudi del temps en la justícia de menors ve determinada fonamentalment per dues qüestions que ja s'han apuntat anteriorment, que són el vincle que s'estableix a nivell teòric entre el pas del temps i l'eficiència i l'eficàcia de la justícia. Quan parlem de l'eficiència, hi ha molts autors que assenyalen doncs, que el fet de resoldre els assumptes amb agilitat en l'àmbit de la justícia, això equival a una major eficàcia, perdó, una major eficiència. Per exemple, arran de la recerca vam revisar l'informe del Consejo General del Poder Judicial de l'any 2008, que és l'any de la recerca, i allà mateix, en el mateix informe, el Consejo expressa que un dels motius d'allò que dona qualitat a la justícia és l'agilitat en la resolució dels processos. Allà mateix s'esmenta d'aquesta manera. I també hi ha una altra dada en aquest informe rellevant en aquest sentit, i és que en aquest any 2008 les queixes dels ciutadans, la majoria de queixes dels ciutadans anaven dirigides a queixes en relació a l'accés de temps que en totes les jurisdiccions, també s'incloia la de menors, però no s'especificava específicament la de menors, sinó en totes elles, la major part de queixes dels ciutadans venien per la qüestió d'excessiva dilació en la tramitació dels assumptes. Per tant, doncs, veiem que aquí ja tenim un primer nucli d'interès, no? El pas del temps i l'eficiència. I l'altra qüestió és tot un seguit d'estudis que parlen de la influència del temps en l'eficàcia de la justícia de menors. I quan parlem de l'eficàcia estem parlant de l'assoliment d'objectius. I per tant, si parlem de la jurisdicció de menors, estem parlant d'objectius que tenen a veure amb la seva reeducació, responsabilització, reintegració social, evitació de la reincidència, no? I ara veurem tot seguit també doncs, que hi ha tota una sèrie d'estudiosos que remarquen que a poc temps entre fet i resposta això esdevé en una resposta més eficaç. Algunes consideracions breus sobre el que ens aporta la teoria respecte a aquestes dues qüestions i sobretot a aquestes dues qüestions vinculades a la justícia penal de menors. En primer lloc, en relació al temps i l'eficiència, s'ha dit, i podríem comparar la justícia com qualsevol altre servei públic, que realment doncs és així, no? Igual que en les
llistes d'espera sanitàries, una resolució més ràpida és una resolució més eficient, o quan hi ha un expedient de creació d'una empresa, una resolució més ràpida és una resolució més eficient, doncs paral·lelament podríem dir que la justícia, com qualsevol altre servei públic, té aquesta consideració. Però hi ha estudiosos que se centren en determinar algunes característiques que fan aquesta eficiència diferent en el cas de la justícia. I hi ha alguns d'ells que parlen que no tot escurçament de terminis és positiu en l'àmbit de la justícia penal i de la justícia de menors, perquè hi ha una cosa que preval, que és les garanties del procés. És a dir, no valdria que d'avui per demà jo t'agafo, et jutjo i dicto sentència, sinó que hi ha uns procediments que impliquen, donen garantia al procés i que en qualsevol cas s'han de preservar. En l'altre extrem trobem aquells teòrics que parlen que un excés de temps esdevé el que anomenen la pena del procés. És a dir, hi ha autors que consideren que un excés de temps és negatiu per la víctima i per l'infractor, i acaben dient que aquest pas del temps excessiu en el cas de l'infractor pot esdevenir en si mateix una primera pena, no declarada, però li diuen així, la pena del procés, perquè hi ha un període en què aquest infractor està sotmès a una situació d'indefinició, d'espera d'una resposta, d'inquietud, etc. I li anomenen així. Això encara és més greu, assenyalen aquests autors, quan a més s'ha pres alguna mesura cautelar. Aquesta pena del procés encara és més rellevant. Entre aquests dos extrems hi ha una sèrie d'autors, i abans també s'ha esmentat aquest concepte, que parlen que l'objectiu seria el termini raonable. És a dir, aquell termini que permetés mantenir les garanties del procés però evitant al màxim el que seria la pena del procés. Aquest termini raonable el trobem també recollit de diferents maneres, en diferents noms, amb la diversa legislació que podem revisar tant internacional com nacional en l'àmbit de menors, des de la Declaració dels Drets dels Infants fins a les regles de Beijing, diferents recomanacions a nivell del Consell d'Europa, la mateixa llei 5-2000, fan esment d'aquesta necessitat que no hi hagi dilacions indegudes en el temps, etc. Per tant, hi ha aquesta vinculació entre temps i eficiència. Una segona qüestió és quan teòricament es vincula temps i eficàcia. En aquest sentit, en el marc teòric descrivim aquesta qüestió des de tres disciplines, des d'una perspectiva jurídica, criminològica i psicoeducativa. I aquí, per exemplificar una mica el que es diuen des d'aquestes tres disciplines, els llegiré tres cites breus des de cadascuna d'aquestes perspectives, i que són molt exemplificadores d'aquesta manera d'entendre la vinculació entre temps i eficàcia. Des de la perspectiva jurídica, la recomanació 8720 del Consell d'Europa, en l'article 4, diu textualment, cal promoure una justícia de menors més ràpida, evitant retards indeguts, perquè pugui assegurar una acció educativa eficaç. I per tant, clarament, s'està dient que està vinculant aquests dos conceptes d'eficàcia, en sentit de resultats, d'objectius, i temps breu. Des de la perspectiva criminològica, ens remuntem a un clàssic, el primer que hem trobat precursor de la criminologia que parla d'aquest tema, que es Beccaria, en el segle XVIII, que diu: tanto más justa y útil será la pena cuanto más pronta fuere y más vecina al delito cometido. Després també la tradició, diferents autors des de la criminologia vinculen la celeritat del procés a una major eficàcia en termes de prevenció general i especial. I finalment, des de l'àmbit des d'una perspectiva psicoeducativa, diversos autors, com Park, Leroy, etc., diferents autors que citem a l'estudi, assenyalen, entre d'altres condicions que s'han de donar perquè una sanció sigui eficaç, no ja en l'àmbit penal, sinó en general una sanció educativa sigui eficaç, assenyala que és molt important la proximitat entre el fet i la sanció. Per tant, veiem que a nivell teòric hi ha un clar posicionament des de diferents perspectives respecte a que una resposta pròxima als fets és una resposta més eficaç en termes de resultats.
Ara bé, també hem de dir que aquesta perspectiva teòrica no està prou refrendada a nivell empíric. És a dir, hi ha pocs estudis que realment se centrin a estudiar que quan el procediment és més curt els resultats són millors. És a dir, procediments més curts són menors més responsabilitzats, amb menys reincidències, amb millor integració social. Hi ha una clara absència d'estudis, hi ha poca cosa feta. I el que és més, el que hi ha fet aporta resultats contradictoris. Per tant, malgrat que tenim aquesta base teòrica fortament assentada, no? La veritat és que hi ha mancança d'aprofundir més en aquesta realitat a nivell empíric. A banda d'això, tres qüestions més que són interessants de tenir en compte des d'un punt de vista teòric, d'aquesta vinculació entre temps i eficàcia, és que hi ha un seguit d'autors que parlen de que quan estudiem els temps en la justícia de menors no hauríem de contemplar només el temps entre el fet i la resposta com a resolució judicial que es vincula en aquest fet, sinó que el propi procés de menors està concebut com una resposta. És a dir, que des del moment en què el fiscal cita el menor, des del moment que intervé l'equip tècnic, etcètera, etcètera, això ja està sent una resposta per al menor. Per tant, això també és una consideració a tenir en compte. I en aquest sentit hi ha una altra aportació interessant, que és dir, a més, vostès no només haurien de considerar el temps objectiu que passa, sinó que el temps, com ja s'ha dit, és molt diferent per una persona menor que per una persona anciana, i és molt diferent per dues persones menors diferents en funció de les seves circumstàncies i de moltes altres qüestions. Per tant, el temps subjectiu és important que el tinguem en compte, i dins d'aquest temps subjectiu parlen dels temps buits i dels temps plens. I el que aporten aquests teòrics és que si el temps és ple, és a dir, si el menor, el que deia, està seguint una sèrie de procediments en què se'l cita, en què està informat del següent pas quin serà, en més o menys en quin termini es produirà aquest pas, etcètera, etcètera, es considera que això són temps buits, són temps plens. I si els temps són plens, la percepció del temps que passa és molt més breu que si deixem el menor, bueno, en aquest cas també seria la víctima, no? Si els deixem doncs, sense que participin en cap moment en aquest procés, sense que estiguin informats, etcètera, etcètera. Bé, tot això són qüestions que caldria tenir en compte a l'hora de valorar doncs, les dades que tot seguit presentarem i que parlen d'aquest interès d'aquesta recerca i en general de saber el temps que transcorre entre fet i resposta penal. Bé, quant als objectius de la recerca, el primer objectiu que teníem era comptabilitzar el temps la durada del total dels procediments, és a dir, el temps que transcorre des de que el menor comet el fet fins que es dicta una resolució judicial. Amb aquest objectiu, a més, també volíem conèixer la durada d'aquests temps que hem anomenat parcials i que són tots els intervals que hem pogut identificar dins del procés i que ens ajudaran a descriure el millor. Aquí podem veure una representació gràfica d'un procés, des del fet fins a la resolució. Explicarem més o menys breument quins són els intervals que hem identificat. El primer temps veiem que és el que va del fet fins a que Fiscalia inicia diligències preliminars. És el temps on normalment apareix l'atestat policial, la denúncia, on es fan les primeres actuacions policials. Tot el segon temps és aquell en què el procediment està gestionat per Fiscalia i que alhora l'hem subdividit tenint en compte quatre dates. La primera d'elles ha sigut les diligències preliminars, una segona ha sigut la incoació de l'expedient, després el que ha sigut l'escrit d'al·legacions o bé una conclusió de l'expedient, segons el cas, i finalment quan Fiscalia ja remet tot l'expedient a jutjat. Alhora aquí hem de tenir en compte un temps que transcorre simultàniament amb Fiscalia, però hem de considerar part que és el que s'ha dedicat a l'assessorament tècnic de menors. El tercer temps és aquell en què l'expedient o el procediment ja està gestionat pel jutjat de menors i que també alhora hem subdividit tenint en compte
varias datas. La primera es cuando acaba la instrucción del caso, es decir, la investigación y Fiscalía remet l'expedient a jutjat. Después es cuando trobem el primer assenyalament, ya sigui de compareixença o bé d'audiència. Segon és cuando ya hi ha la compareixença o audiència y finalmente cuando hi ha hagut una resolució. Un segon objectiu era determinar si aquests períodes de temps que hem vist varien o estan influenciats en funció d'algunes variables. I aquestes variables han sigut el tipus de resolució que existeixen, segons el tipus de fet delictiu, segons el territori o l'òrgan judicial, per les característiques del jove, segons si hi ha hagut una mesura cautelar o no en aquell procés, si hi ha hagut reincidència, ja sigui tant durant el procés com després, si hi ha hagut algun cas casos excepcionals, això vol dir si hi ha casos en què estadísticament s'han allargat més que el que es pot considerar normal, i també hem volgut saber quina és la durada d'aquells processos que han seguit la via de la mediació. I finalment, un altre objectiu que teníem era fer una comparativa entre els procediments que hem estudiat de 2008 i un any de control anterior que ha sigut el de 2005. Pel que fa a la metodologia, la unitat d'estudi que hem agafat han sigut tots aquells procediments base oberts per Fiscalia l'any 2008 a Catalunya, per tant hem treballat en població, i per procediment base hem entès tot aquell procés judicial que s'ha obert a un menor individualment. És a dir, si hi ha un fet hi ha hagut tres menors inculpats, han sigut tres els procediments base que hem estudiat individualment. El 2008 es van obrir en total 8.059 procediments a 5.523 joves, però també hem volgut estudiar per separat aquells que seguien la via de la mediació, que en total han sigut 1.726. Això és important perquè si els haguéssim estudiat junts els resultats haurien sortit condicionats per aquest motiu. El grup control de 2005 també hem estudiat la població, que en total van ser els 7.383, inclòs mediació, i de tots ells hem fet un seguiment en un període de 4 anys, tant per conèixer aquells intervals de tot el procés com per saber si el jove havia reincidit. Les dades que hem extret han estat, per una banda, de la base de justícia juvenil, el CIJ, o també conegut com JOVO, i per una altra banda, la base de Fiscalia, GIF. I l'anàlisi i l'explotació estadística ha sigut amb el programa SPSS. A continuació mirarem els resultats, que segueixen la mateixa estructura que els objectius. Molt bé. I llavors, en primer lloc, farem una breu síntesi descriptiva de les característiques del que serien els procediments. Bàsicament, comentau-vos respecte de l'any 2008 que més o menys la meitat dels procediments tenen un sol implicat. I a més, també quasi la meitat són de joves que arriben per primer cop a la justícia, és a dir, serà el seu primer expedient. A l'altre costat tenim un grup de joves, que seria aproximadament un de cada cinc, que són multireincidents, que ja tenen una entrada continuada als jutjats de menors. Dos dades que ens han resultat molt significatives al final. La primera seria que una tercera part dels procediments han tingut nous procediments oberts mentre s'estaven tramitant. És a dir, estem tramitant un expedient que implica un menor i mentrestant el noi fa un nou delicte i s'obre un nou procediment i s'integra al primer procediment. I l'altre concepte que també ens interessa per determinar els resultats és que un cop s'ha finalitzat el procediment judicial, quan s'ha acabat el procediment, han trobat que aproximadament un de cada cinc tenen nous procediments oberts un cop s'ha acabat. D'acord? Aquestes dues dades pensem que aporten punts interessants de cara a les conclusions. En quant a les cautelars, hi ha un 6% de procediments que tenen procediments cautelars. D'aquest 6%, el 4% és per internament i un 2,7% és per altres mesures cautelars. Si mirem al final com han acabat aquests processos, podem veure que el 80% pràcticament és aquest que cito d'aquí, acaben en condemnatòries. És a dir, el 80% dels que han tingut mesura cautelar han tingut una mesura finalment condemnatòria, un 15% sobreseïment i un 6% absolutòries.
Si mirem ara, com s'han distribuït en els territoris, hem fet aquesta taxa estandarditzada. Les taxes estandarditzades el que permeten és comparar els territoris d'una manera absolutament homogènia. I el que es fa, doncs, en aquest cas és dividir el número de procediments que té un territori pel número d'habitants joves que tenen en aquell territori. L'any 2005, que serien aquestes barres verdes més clares, el territori que, diguem-ne, tenia més procediments era Tarragona, en 2.249, però si us fixem al 2008 això ha canviat. És a dir, el que ha passat en aquests 3 anys de marge és que ha augmentat Barcelona i Girona i van disminuir Lleida i Tarragona. Però aquí podem veure una taxa estandarditzada, vol dir que és possible comparar perquè les poblacions estan ponderades. Els joves bàsicament són homes, i una de les altres característiques que trobem al respecte és que respecte al 2005 ha augmentat el nombre d'estrangers. Qui més ha estat sobrerepresentat han estat en aquests anys en Llatinoamèrica i Unió Europea, i ha baixat el Magrib, i també ens ha augmentat el nombre de joves que tenen antecedents. També hem trobat que ha augmentat el nombre de nois de la franja més petita, de 14 anys, i també s'ha sobreponderat els nois majors de 18 anys quan han rebut la resolució. En quant als fets delictius, el que els hi podem dir és això que dèiem al començament, que pràcticament el 70% tenen un sol fet delictiu, que està tipificat com a delicte. Respecte al 2005, veiem que ha augmentat el nombre de procediments amb més d'un fet delictiu en quasi 4 punts, és a dir, malgrat estem dient que quasi tots els procediments són fet delictiu, el 2005 està una miqueta millor. I els que més han augmentat són els delictes contra persones i contra la seguretat del trànsit, en aquests anys que estem controlant, i han baixat contra la propietat i altres delictes. També han augmentat els fets violents. Si comparem el 2008, com deien abans, sembla que va ser un any complicat respecte al 2005, en conjunt podem dir que les dades van empitjorar, és a dir, hi ha més procediments oberts, hi ha més antecedents en els joves, hi ha més fets delictius dins del procediment, més delictes i més violència en els fets delictius. Diguem-ne que la imatge que podem donar fins a aquest moment del que passava en aquesta situació respecte a l'any de control seria d'aquest empitjorament. Davant d'això també tenim les respostes judicials que es van donar a tots aquests procediments que es van fer l'any 2008. Poden veure vostès, el 56% van ser sentències condemnatòries, en la qual la mesura més aplicada és les de medi obert, i a continuació venen els sobreseïments. Els sobreseïments, que seria un de cada 3 casos. Les sentències absolutòries són un 10,3, i respecte al 2005 el que podem veure és que van disminuir els internaments cautelars i va augmentar el nombre de mediacions que van tenir un resultat negatiu, que van implicar després fer un assessorament tècnic de menors. Aproximadament és un de cada 4 procediments que es van obrir l'any 2008 es va fer mediació. Anem ara al que seria els temps totals i parcials. Bé, doncs si anem al segon bloc de conclusions, que en el qual en aquest bloc i en el següent ja entrarem a donar dades sobre els temps, sobre l'objecte de la recerca. Bé, en la gràfica poden veure en la pantalla, poden veure a la seva esquerra el fet delictiu i a la banda dreta la resolució, i en el mig doncs, la comptabilització i la distribució del temps que hi ha entre un i l'altre, entre Fiscalia, Jutjat i ATM. El temps total que hem mesurat és de 440,5 dies, és a dir, prop de 15 mesos, el temps total que triga el sistema a donar resposta als procediments, excloent els procediments de mediació. Aquí estan exclusivament els 6.333 procediments que exclouen els que van acabar amb una mediació. Un total de 15 mesos és la mitjana del que es triga a resoldre aquests procediments. Es trigava l'any 2008.
Aquest temps es distribueix en un 49,6% que correspon a la tramitació de fiscalia i al 47% del jutjat. Dient, com ja s'ha dit abans, que el temps de fiscalia inclou el temps d'assessorament tècnic, que són 2,7 mesos, que pròpiament no és un període de temps hàbil a efectes del Ministeri Fiscal. Aquí, en aquests dos gràfics, podem veure els temps parcials que passen dins de la fiscalia i dins del jutjat, agafant aquelles dades que hem trobat informades i que, per tant, hem pogut tenir en compte per fer aquest estudi. Pel que fa a la fiscalia, el període més llarg, que és entre la incoació i l'escrit d'al·legacions o conclusió del procediment, i pel que fa al jutjat, el període més llarg, que és entre el primer assenyalament i l'audiència. I pel que fa a l'informe d'assessorament tècnic, que com saben és prescriptiu en la jurisdicció de menors, ens trobem que des que la Fiscalia fa la sol·licitud d'informe d'assessorament i fins que aquest informe es finalitza, passa un total de 2,7 mesos. Ara bé, en aquest temps cal diferenciar dues parts molt diferents, perquè hi ha una part que fa referència a tots els tràmits previs a l'inici de l'informe, que no depèn del propi equip tècnic que l'ha de realitzar, molt sovint, que es tracta de localitzar el menor, de citar-lo i que assisteixi, i si no assisteix, tornar-lo a citar, quan el menor no designa advocat, que se li designi un advocat d'ofici, i també aquest temps previ, diguem-ne, el que és pròpiament l'inici de l'informe, inclou el temps que passa quan amb un menor s'intenta la mediació, aquesta acaba amb un resultat negatiu i se l'ha de retornar al procediment judicial i per tant se l'ha de retornar a que iniciï un informe d'assessorament tècnic. Per tant, tenim aquí un temps previ i després un altre temps que és ja el que pròpiament es triga a fer l'informe d'assessorament, que correspondria al gràfic que veuen a la banda de sota, i que el que ens diu és que aquesta durada estricta de l'assessorament tècnic, el que veiem és que el 86,2% dels assessoraments es finalitzen en el termini d'un mes, que és el màxim que estipula la llei. Ai, sí, és veritat. I l'última diapositiva pel que fa a aquests temps generals és la diapositiva que compara l'any 2005 amb l'any 2008. En relació amb això podem dir que el temps total ha augmentat en l'any 2008 respecte a l'any 2005 en un total de 30 dies, però que aquests 30 dies no es distribueixen de manera homogènia, sinó que veiem que el temps entre el fet i l'inici de l'informe d'assessorament tècnic es manté estable en els dos anys, el temps de l'informe d'assessorament disminueix en 22 dies, en aquest període de temps, i en canvi el que augmenta és el temps entre que finalitza l'assessorament tècnic i es dicta la resolució. Molt bé. Doncs entrarem ara a parlar una mica de les diferents durades, segons algunes de les variables, que en controlar la primera d'elles seria la resolució. En funció de la resolució, el que veiem és que les sentències absolutòries són les que més triguen i les sentències condemnatòries són les que menys. Això té una explicació lògica i clara, i és que les sentències absolutòries sempre arriben a judici. És a dir, s'ha de fer més gestions, s'ha de dedicar més temps, mentre que les condemnatòries pot haver-hi una proporció important de conformitats per les parts i, per tant, això estalvia gestions i temps. En la qual cosa, aquí estaria una mica la primera explicació. Si ho mirem per òrgans, les gràfiques que els presentem aquí, una mica és l'arterís, es marcaria si hi ha significància o no en les diferències que marquen aquests temps, i podem veure que efectivament en fiscalia hi ha jutjat, que són aquestes dues d'aquí, hi ha diferències entre el temps de condemnatòria o el temps de sobreseïment o el temps d'absolutòria. Passo ràpid per no fer-se passat. Segons el tipus de resolució que es fa,
podem veure unes grans diferències. És a dir, des de la que es triga menys, que és la d'internament, que es triga de mitjana 352 dies fins a la d'absolució, que és la de 532, passen aproximadament uns 6 mesos. És a dir, entre aquestes dues hi ha una diferència de 6 mesos de mitjana. Què estem dient amb això? Doncs amb els colors estem dient que estadísticament aquestes dues tenen la mateixa proporció, és a dir, que és com si estiguessin igual, però els colors ens van marcant que hi ha diferències. És a dir, que estadísticament no s'expliquen aquestes diferències per l'atzar, sinó que hi ha alguna cosa interna que està fent que aquestes diferències hi siguin. Quant a les prescripcions, l'únic que direm per tot el que ja ha comentat el Juanjo abans i que doncs, ha canviat molt amb el 2012, el que direm serà el que han trobat en els procediments prescrits és que bàsicament han trobat més, quan més nombre de fets hi ha, més possibilitats de trobem de tenir prescripcions. I en quant als delictes comesos, han trobat que en els prescrits hi ha més proporció de delictes per drogues, trànsit i persones, i en quant a nacionalitat també han trobat aquesta variació, que hi ha més proporció de persones estrangeres. Tota la resta de variables que hem ficat a la barreja per veure què estava aquí passant no ens han sortit significatives en quant al que seria discriminar els casos que prescriuen els que no. En quant al fet delictiu, bueno, aquí tenim falta i delicte el que durava en el 2008. Una cosa que és important és si el delicte és greu, i entenem per greu el que implica un internament, aquí pot ser doncs, delictes greus, però també pot ser persones que són molt reincidents i s'ha decidit un internament, es triga 100 dies menys de mitjana que la resta de casos. I en quant a la proporció per delictes, l'únic que mereix algun comentari és el de drogues, que en la fase més d'instrucció, doncs, pel que deu ser de tramitació, gestió processal i tota aquesta història és la que s'emporta a la palma, però en la resta hi ha una certa uniformitat i no hi ha gaires canvis. Pel territori, la durada segons el territori. Torna a passar una mica el mateix que el que hem comentat abans. Entre els dos extrems hi ha una diferència aproximada de quasi 6 mesos de mitjana. Per tant, són diferències força significatives. I aquestes diferències no es produeixen a Fiscalia, que com poden veure vostès és bastant uniforme les actuacions, ni tampoc, malgrat no es veu aquí, però a l'ATM Girona doncs dona significança perquè triga 10 dies menys que la resta i ens això dona significança, sinó on s'estan produint les grans diferències és en el temps que ocupen els jutjats. Aquí ho poden vostès observar, on està aquesta disparitat. Seguim. Per a les mesures cautelars, els he recordat que el 6,6% de les mesures cautelars, el 6,6% dels procediments eren mesures cautelars. Doncs aquí veiem aquesta proporció. Quan s'han aplicat mesures cautelars s'ha corregut més, dura menys tots els procediments. I en aquestes gràfiques que els estàvem mostrant ara mateix, aquí poden vostès veure el mateix, el que tenim que conforme és internament s'ha corregut més, mesures cautelars, altres mesures cautelars una miqueta menys, i quan no sou cautelars doncs és on s'ha trigat més. Recorden vostès que els he dit abans que havia una tercera part dels procediments que tornava a obrir en nous fets delictius, nous procediments per nous fets delictius que cometien els joves? Quan això passa, en aquesta tercera part, el que trobem és que aquests casos incorporen un mes i mig al pes del procediment. És a dir, aquest procediment que s'ha engegat i que ara ha d'acumular uns nous fets delictius que comés el nano, doncs això farà que el procediment s'enredereixi un mes i mig més. En canvi, hem trobat una sorpresa relativa, perquè ja ho he anat dient al llarg de l'estudi i de la mar teòric que ens anàvem trobant. I és en els casos que ja s'havia acabat el procediment i quan s'ha tancat aquest procediment després han trobat nous fets delictius, que estem parlant un de cada cinc, el que han trobat que amb aquests nous procediments és en els que s'havia corregut més. M'estic explicant? És a dir,
amb una diferència de 3 mesos i mig. És a dir, els casos que han corregut més, 3 mesos i mig més de pressa que la resta, després ens en trobem les reincidències. Bé, això ens porta a una conclusió que no és nostra, sinó que ens la deien ja alguns dels estudis que hem fet en el marc teòric. Resoldre més ràpid no és garantia d'eficàcia, si més no, en termes de reincidència. Alguns d'aquests estudis que estem esmentant són aquests, el Crop i Stubing. El que van fer va ser Anglaterra i Gales, aprofitant que es volien modificar els temps que trigaven ells en resoldre els temes judicials. L'any 1996 trigant 142 dies, i llavors es va fer un procés que van intentar reduir-ho a la meitat. I llavors el que van fer és aprofitar aquells temps i van dir, escolta, ens deixeu fer grup control, i grup control vol dir que no tots els nanos que passessin pels jutjats se'ls apliqués en la nova metodologia, sinó que siguessin a l'antiga. Ho van fer, i llavors en el grup control van trobar que la satisfacció era més baixa en els que seguien el procés antic, en el sentit que es trobaven que aquells nois doncs tenien més angoixa de tot el procés. Els que s'havia corregut més ho havien viscut millor, però en canvi trobaven aquesta mateixa variable que ens vam trobar nosaltres. És a dir, que aquest grup en el que s'havia corregut més l'any 2002 eren els que després apareixien com a reincidents. Nosaltres vam trobar una situació similar en l'estudi que vam fer l'any passat sobre la mediació penal a Catalunya, que també va ser per nosaltres una sorpresa. És a dir, les mediacions que s'havien fet en menys de 4 mesos tenien una reincidència més alta que les que s'havien fet entre 4 i 6 mesos. De menors, sí, sí, sí. O sigui que, en realitat, no estem trobant una cosa que sigui extraordinàriament estranya el que està passant. I Pérez Jiménez, que és una altra de les autores que també citem en l'estudi, malgrat no ha fet qüestió empírica, sí que fa palès aquest element. I entenem que posa el punt on creiem que està la situació, i és que els nanos en els que s'ha corregut més també són els nanos que han comès uns delictes més greus. Per tant, no és que corre més faci que es reincideixi abans, sinó el que està passant aquí és que hi ha una variable intervinguda. Però al tanto que el fet de que resolguem més ràpid no ens ha de dur a pensar que serem més eficaços. Ens està dient que potser serem més eficients, però en tot cas no ens està dient que siguem més eficaços, a més en termes d'aquestes presentacions. L'altre que els he comentat era el terme de si hi havia fets durant o no n'hi havia fets durant. Si no hi ha fets durant, si el nano no ha comès nous delictes en els procediments, el 87,4 han vist que no tornen a aparèixer. En canvi, els que sí que tenien fets durant ens han aparegut amb un 60,6 fets després. La conclusió que traiem en aquest punt és que cometre nous fets delictius mentre ja està actuant la justícia, que en teoria això és una prevenció especial, és a dir, que la justícia estigui intervenint, hauria de ser un factor per si sol que dissuadís el nano. Si això no ho està dissuadint, ja és un factor prou predictiu per ell sol perquè en el futur el nano hagi comès o pugui cometre noves reincidències. Per tant, hauria de ser un factor d'alerta que ens hauria de posar les piles a l'hora de fer qualsevol tipus de proposta. Seguiríem amb l'excepcionalitat, Marta? Sí. Com dèiem en els objectius, un dels que teníem era saber si hi havia casos amb una durada excepcional, que se sortissin del que és estadísticament normal. En l'histograma següent veiem la distribució dels procediments segons la seva durada i veiem que la majoria d'ells s'engloben dins del que és la corba de normalitat. Aquesta majoria són un 95%, per tant el que volíem saber és el que sobresurt d'aquest 95%, per què s'havien allargat tant i si eren diferents a la resta. En total, aquests procediments que hem identificat com a excepcionals són 280 procediments, que és el 5% restant. Per conèixer per què s'havien allargat tant aquests procediments i si eren diferents a la resta, el que vam fer va ser un estudi qualitatiu amb 25 casos en total, dels quals vam consultar i recollir informació del seu expedient físic en paper.
10 d'aquests casos eren dels excepcionals i els altres 15 eren del que estadísticament tenien una durada normal. Les mostres no eren aleatòries perquè precisament el que volíem era tenir més varietat que possible. De tots els conceptes que vam identificar, el que vam veure és que hi havia algunes característiques dels processos i algunes circumstàncies que estaven relacionades amb endarreriments. I de tots ells el que vam fer és agrupar-los en 5 categories d'incidències, que són les següents: les relacionades amb els fets i l'entorn, amb les característiques i situació del jove, amb la repercussió que poden haver tingut altres implicats en el procés, amb les actuacions en fase d'instrucció i també amb actuacions en fase de jutjat. Si entrem a veure-les individualment, el que presentarem són casos d'exemple. Sempre veurem a baix el que és el temps estàndard, les mitjanes que ja hem vist per poder-les comparar. I pel que fa als fets i l'entorn, una de les incidències que hi trobàvem era una que ja s'ha comentat a nivell quantitatiu i és quan hi ha hagut una nova comissió d'un fet pel menor. En alguns casos aquest nou fet el que s'ha incorporat en el mateix procediment. Per exemple, en el cas 21 és el que va passar, veiem que la part d'instrucció s'ha endarrerit una mica, ja veiem que tot el que és la fase prèvia a fiscalia ja és més llarga perquè s'incorpora totes les actuacions policials fetes pel segon fet. També trobem en aquest cas, per exemple, que fiscalia va haver de fer una segona petició d'assessorament tècnic i per tant el Servei de Mediació i Assessorament també va haver d'assumir aquesta petició. Una altra de les incidències relacionades amb els fets ha sigut quan hi ha hagut una reacció social vers el fet, que és el que ha passat en el cas 24. En aquest cas, des del principi va ser un cas mediàtic, que a més estava relacionat amb un fet greu que va crear alarma social, i també aquesta incidència va afectar a la fase d'instrucció. En aquest cas trobem molta varietat, més que en la resta de procediments, i més nombre d'actuacions policials. No són actuacions extraordinàries, però sí que n'hi ha més nombre que en la resta. I a més, aquestes actuacions finalitzen bastant tard comparat amb altres procediments, perquè de fet acaben un any després dels fets. Pel que fa a les característiques i situació del jove, una de les incidències que hem trobat, i a més és la que hem vist que té més influència en la durada dels procediments, són les incompareixences. És una incidència que es pot trobar en totes les fases del procés, a més, si són repetides i té molta influència. Per exemple, en el cas 14 és el que ha passat, el menor implicat va incompareixer en totes les parts del procés. De fet, vam trobar que a Fiscalia en 2 ocasions va haver de demanar un acord de detenció i l'entrevista per fer l'informe d'assessorament tècnic es va haver de fer en les mateixes dependències de la policia. També va afectar el temps de jutjat, que de fet hi trobem que una audiència es va suspendre precisament perquè el menor no s'hi va presentar. Pel que fa al jove, també hi ha unes altres incidències que han afectat, i és quan hi ha hagut incertesa, ja sigui amb la identitat o amb el domicili o localització del menor. Això és, aquestes 2 incidències ha passat en el primer cas que trobàvem. De fet, ja veiem que el temps previ a fiscalia s'ha allargat més de 5 mesos, i això és perquè no es coneixia l'autor dels fets. De fet, en aquest cas, Fiscalia va arxivar temporalment el cas per autor desconegut, finalment el va tornar a reobrir i no és fins a 10 mesos després dels fets que es fa una incoació a un menor concret. Pel que fa a les incidències respecte a altres implicats, aquí per altres implicats ens referim en sentit ampli no només a altres menors infractors, sinó també a víctimes, testimonis, advocats, totes aquelles persones que poden haver participat en el procés. Els incidents que hem trobat respecte a aquesta categoria de problemes han sigut, per exemple, quan hi ha hagut denúncies creuades, pot ser que hi hagi hagut procediments paral·lels que s'influeixen un a l'altre. També quan en un fet hi ha diversos infractors, diversos menors, per exemple, això ha dificultat el que és l'assessorament tècnic, perquè pot ser que un menor hagi necessitat més temps que un altre, o que un d'ells hagi triat la via de la mediació i els altres no.
Però aquí tornem a trobar que la incidència que més ha afectat a la durada del temps respecte a altres implicats han tornat a ser les incompareixences. I a més, com veiem abans, si aquestes es repeteixen durant el procediment afecten bastant. Que és el que ha passat concretament en el temps de jutjat d'aquest cas, que trobem dues compareixències, dues audiències suspeses, ja sigui per incompareixences de testimonis o en aquest cas també de víctimes. Pel que fa a les incidències degudes a actuacions de fase d'instrucció, veiem que són molt relacionades amb algunes que ja hem explicat. Algunes d'elles poden ser perquè Fiscalia ha hagut de fer peticions posteriors o tardanes al que els tocaria, com per exemple la incorporació de nous fets que ja hem vist. També pot ser que hagi necessitat fer actuacions fora de Catalunya i per tant coordinar-se amb altres institucions i això ha provocat que s'allarguin els temps. O pot ser que s'hagi passat bastant temps sense diligències o actuacions i finalment s'hagin prescrit els fets. I una de les altres incidències que hem trobat aquí han estat algunes de les proves pericials que es necessiten fer. Per exemple, en el cas 23, ja veiem el primer que destaca és que no hi ha el temps 1. Això és perquè el mateix dia que es produeix el fet ja Fiscalia comença diligències preliminars. Aquest cas va estar obert per un atemptat contra l'autoritat. Per tant, hi ha al principi un informe mèdic que s'incorpora i aquest és molt ràpid. Normalment quan són informes mèdics no hi ha cap problema, s'incorporen bastant ràpid, però a més sí que veiem que hi ha un més o menys cap als 6 mesos de produir-se el fet, en l'expedient físic encara trobàvem peticions d'un informe pericial per valorar uns objectes que s'havien trencat. I finalment l'última categoria d'incidències que hem trobat, degudes a actuacions en fase de jutjat, que també estan relacionades amb altres incidències ja explicades. Unes d'elles eren endarreriments en el primer assenyalament. No vam trobar quins motius eren, però sí que veiem que en alguns casos l'endarreriment s'havia fet bastant més tard que en la resta de procediments estudiats. També trobàvem endarreriments més enllà de la mitjana, quan no hi havia conformitat del menor i a més hi havia altres incidents en el cas. Altres procediments també el que passava és que hi havia un sobreseïment provisional que s'havia quedat sense resoldre i que en alguns casos també acabava en prescripció dels fets, però la incidència que més afectava en fase de jutjat era la suspensió d'audiència, sigui per motiu que sigui. En aquests casos el que també hem vist és que des que es suspèn una audiència fins que es pot celebrar, a vegades passa molt de temps. De fet, en els casos que hem estudiat, aquest temps oscil·la entre 1 i 8 mesos. I de totes les incidències que hem explicat, hi ha algunes que han aparegut només en aquests casos excepcionals, per tant són extraordinàries, o bé hi ha hagut més incidència en aquests casos. Aquestes són les vinculades amb el fet, les dues que hem comentat, en aquells procediments que hi ha hagut un temps sense diligències i s'ha ocasionat la prescripció dels fets, en aquells en què hi ha hagut incompareixències tant del menor com d'altres implicats, o en fase de jutjat quan hi ha hagut suspensió d'audiències. Per tant, aquests 4 grups d'incidències són el que hem vist que diferencien aquests casos excepcionals de la resta de procediments. Bé, i acabem ja amb l'exposició de resultats, amb l'última diapositiva que el que parla és justament d'aquests procediments que no hem vist, de la durada d'aquests procediments que no hem vist fins ara, que són els que inclouen una mediació reparació de menors, un programa de mediació reparació de menors. Bé, el que podem destacar és que hi ha una diferència de 147 dies de mitjana, es triga menys a resoldre un procediment que inclou una mediació, que és més o menys són uns 5 mesos menys el que es triga a fer tot el procediment en aquests casos. I ara passarem ja acabem, falta molt poquet, 3 diapositives, però sí que voldríem aportar algunes recomanacions que no són ben bé tant recomanacions nostres com aspectes que pensem que es deriven directament de les dades que tot just acabem de donar. Les hem organitzat entre aquelles recomanacions que fan referència a l'eficiència del sistema, com millorar l'eficiència del sistema,
i aquelles que fan referència a com millorar l'eficàcia del sistema. En relació a l'eficiència, bé, hauríem de parlar, ja han parlat també les persones que ens han precedit en aquesta taula, no?, de la necessitat d'escurçar el termini de resolució dels procediments. El que passa que això és complicat perquè hauríem d'anar a establir què és això del termini raonable. Nosaltres posàvem, dèiem, home, com a mínim es poden recuperar les mitjanes de 2005, perquè això ja vèiem que va ser possible. Si va ser possible dur a terme uns terminis més ajustats a 2005, doncs seria possible, com a mínim, repetir-los, aquests terminis. Però sí que el que pensàvem que caldria tendir és establir un estàndard que fos comúment acceptat sobre què s'entén que és aquest termini raonable. El director deia que hi hauria de participar la mateixa societat en com percep la justícia i que està disposada a tolerar com a temps d'espera perquè la justícia resolgui, però segurament també hauríem de tenir en compte tot allò que dèiem de la percepció subjectiva dels infractors, de les víctimes, dels mateixos implicats en el procés judicial, etc. A més d'això, o vinculat a això, una altra qüestió que es podria fer és analitzar aquesta variabilitat que hem vist que es dona entre territoris i aprendre dels millors resultats. La variabilitat també és cert que hem vist que es donava sobretot en l'àmbit dels jutjats de menors. Sembla que hi ha jutjats que funcionen d'una manera més àgil que altres. Estaria bé examinar per què. És que tenen més recursos, és que són situacions més problemàtiques. Aquí no hem arribat amb aquesta lletra petita d'això, però el fet és constatable que hi ha diferències i diferències significatives entre ells. Mirar d'aprendre d'aquestes diferències. Seguir apostant, sempre que sigui possible, apuntàvem aquí per una resposta extrajudicial, això de pas el que és la qüestió del temps, però la qüestió del temps ho reforça, és a dir, a part que el procés de la mediació o altres respostes extrajudicials puguin ser molt positives en molts aspectes, també ho són en el sentit que redueixen el temps de resposta per altres causes més difícils, no? Pel que fa a l'eficàcia del sistema, pensem que està tot una mica per acabar de perfilar. Ja dèiem que hi ha alguns resultats que semblen contradictoris i, per tant, el que proposaríem és que es duguessin a terme més recerques que analitzin aquest impacte real de la celeritat en l'eficàcia de la pena. I quan es duguin a terme aquests estudis, tenir en compte, com diuen els teòrics del tema, no només el temps subjectiu, sinó també el temps subjectiu i la percepció del pas d'aquest temps per part dels implicats. I finalment, una última recomanació que no té a veure ni l'eficàcia ni l'eficiència ni ben bé en el temps, però que sí que el Manel abans ja n'ha fet esment i que sí que ho hem vist clar a través de les dades, és que en els casos d'aquells joves infractors que durant el termini en què se'ls està estan en fase que el seu procediment per un fet es resolgui, cometen un nou fet delictiu, doncs posar l'alerta en aquests casos perquè sembla que després aquests joves tornaran a reincidir segons el que apunten les dades. I això és tot. Només tornar a donar les gràcies a algunes persones a les que ja se'ls ha donat i a unes altres. Unes gràcies molt especials a l'Ismael Loinaz de la Universitat del País Basc, que és una persona que ens ha ajudat a supervisar metodològicament i pel que fa a les dades estadístiques aquesta recerca, i agraïments també molt especials a la senyora Montse Sima i als senyors Ramon Mariñosa, Juan José Márquez, Joaquim Maso, Javier González i Carles Ferrer, que a través de diferents sistemes i circumstàncies tots ells ens han aportat molta informació valuosa i ens han donat molt suport en que aquesta recerca es pogués dur a terme. Moltes gràcies també a tots vosaltres per la vostra assistència i per la vostra paciència en escoltar tot aquest seguit de dades. Gràcies. Sí, a veure, les dades del Consejo General del Poder Judicial són dades de tota Espanya, és a dir, que el que digui el Consejo és per tot Espanya, no és per Espanya o Catalunya diferenciat. El Consejo dona dades, primer, que són estimades,
y segon que dona las dades del moment de la etapa, que es del jutjat. Per tant, per acabar de complementar aquestes dades, s'hauria de consultar la memòria de la Fiscalia General de l'Estat, en què es dona l'altra part d'instrucció. Les dades que dona el Consejo pel 2008, no les tinc aquí, però... Són 7,1... Sí, sembla que eren 7,1 mesos i el nostre estudi eren 6,7. Vull dir que pràcticament estem parlant d'un marge de 6 mesos i en aquest cas entenem que ja s'ajusta bastant a aquesta situació. El que sí que passa és això, que pot portar error, pot portar confusió, el fet que s'agafi el 7,1 que comentàveu com la dada que Espanya es dona del temps. No, el temps que dura el jutjat és aquell, però en conjunt és el que hem donat. Jo tinc una altra, no sé si voleu donar a la sala primer. No? La Nerea diu que abans que res agrair que es faci la retransmissió de la sessió online, permetent als que no podem assistir físicament l'oportunitat d'assistir a la presentació de la recerca, i la pregunta que fa referència a un aspecte metodològic. Diu, quins són els criteris que heu seguit per seleccionar les excepcionalitats? Bé, doncs el que ens passava també aquí és que no teníem cap referent, cap temps de dir a partir d'aquí podem considerar que això no és normal. És el que hem parlat, que la llei parla d'un termini raonable, però no tenim cap referent de dir fins aquí. Llavors el que hem utilitzat ha sigut una mesura estadística a través de la mitjana, on hem fet una marca de tall i a partir d'aquí tot el que quedava fora eren excepcionalitats. Se'm sent? Soc tramitador d'un jutjat de menors i veig que estem com veient el resultat d'un estudi objectiu, però de veritat que les causes potser no han quedat paleses. M'agradaria fer-vos un parell d'esments sobre les ineficàcies del sistema, que suposo que es podrien arreglar si ho volguéssim. O sigui, tenim una llei del 2000 que s'ha reformat 4 vegades, el reglament no fa falta. Mira tu, anem a cop de diaris, l'alarma social. A veure, per què els expedients amb mesura cautelar, internament o reincidència, són més ràpids? Doncs molt senzill, perquè són els centres. Fem una videoconferència, el nen està allà, el jove està allà, no reincideix perquè està internat, i és segur que farem la videoconferència. És a dir, tot el retard de la justícia, si fa o no fa, és com dieu vosaltres, inassistència. Bueno, doncs si hi ha videoconferència, nosaltres la fem servir. I és el que demanaria, informatització. Ah, que esteu informatitzats. No, mentida. Us explico de seguida. Aquí tenim el cap de menors, que pot dir perfectament que el seu sistema informàtic es diu GIF. Tenim el magistrat de menors 4, que pot dir-vos que el sistema informàtic del jutjat és Temis 2, Temis Por, Temis està mort des de fa anys, estem esperant que vingui a justícia, mentrestant no s'actualitza. Però el que més m'agrada a mi és el Llobo, que és el sistema informàtic de l'equip tècnic. Si no, mira, el millor que ens ha passat és que el jutjat ens deixin consultar el Llobo, perquè podem saber on és el nen, perquè si no, no ho sabem. De veritat, ho dic de veritat. Tant costaria fer un programa unitari? O si no pots unitari per això dels problemes de personalitat i de dades, com a mínim que sabem on parar el nen. Avui mateix l'he enviat a centres a la llista de judicis de demà passat i m'han contestat, aquest i aquest el tens a un centre. Diu, ai, gràcies, no ho sabíem. Farem videoconferència i aquest judici es farà. I no trigarà tant com surt allà. Les dades estan ja una mica enrederides. Això què vol dir, sisplau? Comptes de fer-nos un jutjat de guàrdia per menors que no fem servir, que s'ha quedat els Mossos, que no fem servir, que ens demanin què necessitem, i necessitem un sistema informàtic. I sisplau, expedient digital. Que és molt maco parlar de l'oficina judicial unitària, que no sé què. No, oficina no serveix per res.
Li dic per què. Perdoni si ara em fico, no em demana ningú. A Madrid són poquets més jutges que nosaltres i funcionen millor. Per què? Perquè tenen un servei comú d'execució. Nosaltres no. Vosaltres penseu que l'expedient s'acaba en una resolució judicial, no és veritat. Poder, perdoneu, sisplau, com a suggerència per un altre estudi. A veure si podeu separar fins a primera audiència i després. Si feu fins a primera audiència, veureu el temps real que triga en fer-se un judici. Si parlem de primera fins després, parlarem de si eren 6 nens que van trencar 30 cotxes, de si no estava determinada la responsabilitat civil, que això passa, etc, etc, etc. Si ho fem fins a la primera, veureu que és molt poquet temps, molt menys del que surt aquí. Molt més. I ja està, suposo que alguna persona caurà en el tema de que l'eficiència i l'eficàcia també està referit, no, també no, sobretot està referit a termes econòmics. Tant inverteixo, tant aconsegueixo. Eficiència, ja dic, només amb informàtica, ben posada, fantàstic, ho faríem, excusaríem poder una sisena part, com a mínim. I moltes gràcies, insisteixo, a l'equip de centres, perquè de veritat els fan un recolzament importantíssim. I ja està, ja no diré més. Només això, que sisplau, si podíeu fer fins a primera audiència i després, perquè després són això que estem dient, que no trobem el nen, que els testimonis no venen, que hi ha vaga de traductors, d'intèrprets, que haig de fer una videoconferència. A veure, nosaltres videoconferència és una eina fonamental. Uh-huh. Els testimonis ja els fem per videoconferència. Fins i tot el que fa l'anàlisi de la droga a Sabadell, que és un mosso, estarà present per videoconferència. No ha de vindre. Molt bé. Moltes gràcies a tu per les teves aportacions. Jo proposo que si es fa algun grup de treball per millorar els terminis en el jutjat, doncs que et convoquin. Les teves idees les trobo molt interessants. El que passa que llastimosament no podem contestar, no? Estic d'acord amb tu, quan parlem d'eficiència parlem del temps, però per darrere del temps parlem de qüestions objectives i qüestions, no? Hi ha alguns autors que parlen de qüestions objectives i qüestions subjectives. En les objectives hem de parlar de quants assumptes arribarà a un jutjat i de quins mitjans té aquest jutjat per resoldre's, no? També en com es fan els procediments, perquè amb els mateixos mitjans es poden fer les coses molt millor que exactament amb els mateixos mitjans, no? També hi ha la qüestió subjectiva que té a veure, doncs, amb la preparació del personal per fer la feina, amb la formació del personal i també amb la implicació i la motivació del personal. Per tant, són molt els factors que interactuen en totes aquestes dades, eh? I òbviament s'hauria de revisar tot plegat per veure què és allò que es pot millorar i no es pot millorar. I pel que deies d'aquest termini de la primera audiència, el problema és que nosaltres hem agafat les dades que hem trobat informades, eh? Per tant, això no puc, en fi, un altre dia si la trobem informada l'agafarem, però la qüestió és que no podem jugar amb dades que haguem d'anar a l'expedient físic a buscar, perquè llavors és una despesa molt important de temps, sí. Hola. Se sent? Sí, no? Bueno, jo és que quan vaig veure el díptic aquest pensava que el temps a la justícia de menors no era solament des de que el nano comet el delicte fins que es resol, sinó fins que es compleix la mesura. Pensava que era això. Llavors, clar, jo el que deia és, s'ha parlat dels joves o els menors com números. M'ha donat aquesta sensació. En cap moment se m'ha donat la sensació de que es parlava de joves amb la seva personalitat o de menors amb la seva personalitat com a subjectes, i tampoc he sentit com passen aquests joves el temps dintre d'un centre tancat, que també és part del seu temps o temps de la justícia de menors. I entrar una mica en aquest temps d'internament, com pot variar també la seva mesura. I això moltes vegades depèn dels temps lliures que vosaltres heu parlat, o plens i buits,
dels equips multidisciplinars, de quin model es fa servir, de com estan els centres, si estan plens o tenen una ràtio que potser és més idònia per fer un model educatiu que sigui, bueno, o almenys que no afavoreixi, diguem, la nova delinqüència, perquè de vegades depèn de com es faci el model, el que fem és reproduir una altra vegada el model que ja tenim. Llavors, bueno, en tot cas també dir que si es compleix o es compleixen tots els drets que tenen els joves, també els deures, però també els seus drets, que de vegades, per això deia que parlem de números, moltes vegades no parlem de persones, ni de joves, ni de nanos, parlem de números. I el temps em sembla que és des que es comet el delicte fins que s'acaba la seva mesura. I el compliment dintre d'un centre tancat és el seu temps, que pot variar, doncs, bueno, depèn de la seva conducta, depèn de com ell pugui actuar. Gràcies. Sí, té tota la raó, eh? I ho han fet intencionadament. Vull dir, no han volgut posar el temps de compliment de mesura perquè no tots els casos acaben en mesura. Estaríem donant aquell 56% dels que tenen. L'encàrrec que vam rebre nosaltres no va ser aquest. O sigui, d'entrada, hi ha un tema històric de dir quan es triga a resoldre aquestes situacions. Si ficàvem el temps també, ens trobàvem que això s'esgava molt una interpretació general, perquè evidentment un nano que se li posa una PVC no té res a veure amb un nano que tingui un internament de 5 anys. I per tant, no és l'estudi quantitatiu el que pot donar resposta a aquestes preguntes que vostè formula, sinó de ser estudis qualitatius. Però l'encàrrec que vam rebre nosaltres era un encàrrec que pensem que és previ. El company ha comentat aquí que no hem parlat de les causes, i és efectivament així. Nosaltres hem donat coses, però no hem explicat per què passa, perquè no ho sabem. Tot això ha de formar part de la gent que vulgui, a continuació, seguir per aquí, perquè ni molt més han tancat el procés, al revés, l'estem obrint. Han creat molt més interrogants, però creiem que han posat una base a partir de quin és el temps no raonable, sinó quin és el temps que té la justícia juvenil a Catalunya en això. És aquest. Llavors, si ara ho repetim, si agafem, com diu el senyor Juan José, agafem i mirem el 2012 i veiem la variació, veurem les coses que hi ha. Clar, avaluar internament, avaluar aquests temps, aquesta ha sigut una de les discussions que hem tingut a nivell metodològic i a nivell intern nostre. Quan parlem, perquè quan mires la literatura, clar, el temps subjectiu és potentíssim, com ho viuen els nanos. I els nostres nanos, aquests que tenen unes temporalitats, diguem, distorsionades del seu espai temporal. Vull dir, hi ha molts elements aquí que dius, ui, ens n'anem, però ens n'anem quan parlem d'internament. I per tant, el que convé fer ara és qualitativa. El que convé és agafar a partir d'aquí i dir què està passant internament i parlar de l'Alzina, parlar de Can Llupià, parlar de Tilés, parlar del que sigui, però parlar d'aquells casos i anar per la qualitativa. Si vostès esperaven aquí un resultat molt... No, em sap greu perquè no era pas una mica la pretensió ni el que volíem, eh? Vull dir, volíem marcar aquest inici justament perquè el que deia Marta abans al començament, eh? No hem trobat a nivell d'Espanya un estudi que agafi tota una població i tota una temporalitat i digui, doncs, això és el que hi ha. Hem trobat aquest del Pérez Jiménez, que estudia tres ciutats d'Andalusia, i hem trobat aquests d'Anglaterra i Gales. I quan mires la literatura et dius, sembla estrany que siguin un tema que preocupa tant la celeritat, no es facin estudis. I aquesta senyora d'Andalusia diu, és que ja es dona per sentat que com que la justícia és lenta, doncs això ja forma part del procés, ja ningú es qüestiona que es pugui millorar. I el que estem dient, no, mira, la justícia és així. I sigui per aquest raonament, sigui pel seu, sigui pels que sé què, es podran anar a buscar millores qualitativament, però s'ha de buscar ja utilitzant una altra metodologia. Però em sembla que d'entrada el que podíem fer nosaltres aportant, doncs, gràcies a Fiscalia, gràcies al suport informàtic, gràcies a la magnífica gent que han tingut al costat, és dades més quantis, que potser això és més costós de cara al treball que puguin fer persones que estiguin ja treballant més en el quotidià i que sàpiguin exactament tots aquells processos. Ara necessita especialistes que vagin a buscar allò concret que toca. Doncs aquesta era una mica l'aportació. Però té raó, eh? Vull dir, amb el que ha dit, però era intencional, perquè també era l'encàrrec que havíem rebut de la Direcció General, eh? Vull dir, no era... Sí.
Al començament de l'estudi heu parlat de l'orientació que feien alguns experts amb el tema de reduir els temps, no, entre del procediment, que quan més curt el temps millor pel menor en quant als resultats, no? Però em penso que Manel parlaves tu de que sorpresivament, d'alguna manera, en aquells casos en el temps era superior, el nivell de reincidència era menor, i que en aquells casos en el temps de resolució del procés era menor, el nivell de reincidència era més gran, no? Aleshores, no sé si teniu alguns indicadors que acabarin aquesta contradicció en teoria, no, amb el que diuen els experts. Això ja hem assenyalat això, no? Hem dit que a nivell teòric hi ha una grandíssima coincidència a assenyalar que temps més curts major eficàcia i que en canvi els resultats són contradictoris, eh? Els resultats que donen els estudis empírics, entre altres coses, perquè n'hi ha pocs. I aquest resultat que apuntes el donàvem perquè sí que és cert que en les nostres dades d'aquest estudi en concret apareix aquest fenomen, no?, que ens sorprèn d'entrada, que és que en períodes més curts hi ha una major reincidència. Però això té a veure per la incidència del que ja s'ha dit aquí diverses vegades, que és que es triga menys a resoldre els casos més greus, ja sigui perquè estan internats o ja sigui perquè són, bueno, multireincidents o són casos fets per delictes greus. Llavors, què passa? Hi ha un cas més greu, s'intervé més ràpid, però és un cas que al mateix temps té més risc de reincidència, per tant els trobem després que reincideix més. Aquesta és una mica l'explicació que trobem des de les dades nostres. De tota manera, és un tema que, com dient, caldria molta més recerca per acabar de d'esbrinar exactament què és el que hi ha. Si és que els casos d'internament se sent? Si els casos d'internament són els que són més greus i al mateix temps són els que són més greus, el que n'hi ha és una correlació no entre la durada, no una correlació entre la gravetat i la reincidència. I si no, estem distorsionant, segurament. Bona tarda. Molt bé. El 28% de reincidencia con menos tiempo, menos de 4 meses. ¿No me oyes? El 24% de menos de 4 meses de procedimiento posiblemente tiene un grupo de multireincidentes. ¿Habéis intentado de corregir por la multireincidencia y ver el efecto en el tiempo y la reincidencia? ¿No lo has oído, Manuel? Vale. En el grupo de menos, en el procedimiento de más corto, tenía la reincidencia más alto. Si me recuerdo bien, 28%. En este grupo, probablemente, hay un grupo de multireincidentes que reincide en un tiempo muy breve. El efecto de esta reincidencia a corto plazo puede tener el efecto que el procedimiento, por ejemplo, seguido por el asesoramiento técnico, es más breve. Entonces, lo que yo me pregunto, ¿o habéis corregido en los análisis por este grupo de multireincidentes que reinciden a corto plazo para ver el efecto en el tiempo de procedimiento y la reincidencia? Porque una corrección por este grupo puede conllevar que aumenta el tiempo y reduce la reincidencia. Yo creo que te he seguido. El problema que tenemos con las variables, que las variables son las que son y son las que están en la base. Entonces, cuando hemos intentado aislar este grupo, no nos ha correlacionado porque las variables del hecho delictivo, de la edad, del género, de la nacionalidad y pocas cosas más que teníamos allí, no nos están discriminando. Es lo mismo que comentaba el fiscal, o sea, es decir, en buena lógica las faltas se tienen que tener menos tiempo,
no nos correlacionaba, o sea, no, sencillamente porque creemos que aquí hay una cantidad de variables intervinientes que están interviniendo muy importantes que nosotros no controlamos desde la base de gestión que estamos utilizando, que es una gran suerte, ¿eh?, tenerla, porque entre otras cosas hay mucha gente que no las tiene, o sea que, pero que tiene sus limitaciones, y sus limitaciones puede ser que las variables que estén interviniendo no las tenemos controladas. Entonces, cuando hemos querido aislar, no nos ha parecido. Pero no porque no se produzca el fenómeno, sino porque no tenemos suficiente información. ¿Sí? Els estudis donin resultats molt millors. Abans he dit els d'aquella època. A hores d'ara seria un 65% triga menys de 6 mesos, un 30% i escaig entre 6 mesos i un any, i un 1%, 2% en més d'un any. Hi ha una altra dada que ens serà molt interessant, que és això de l'eficàcia, l'eficiència, perquè des de la Fiscalia sempre hem tingut el punt de vista que a menors no val a la qui te pilla, qui te mato. En intentar reproduir judicis ràpids a menors seria un disbarat, perquè un judici ràpid l'únic que busca és la repressió i a qui te pilla, qui te mato, et castiga un moment. Si vols educar un nano, aquests criteris no poden ser aplicables a menors. Són incompatibles en la mediació i són incompatibles en vies alternatives en un procediment davant del jutjat de menors. De tal manera que també us incito a que s'estudi a fons aquestes variables que se surten del que alguns teòrics han dit des de la teoria, però mai han contrastat des de la pràctica. I un que porta anys amb això, i encara creu en això, esclar, sempre dic que qualsevol que arriba a menors, que el procediment de menors comença des que la policia deté el nano, fins que el jutjat li informa que ha acabat de complir l'executòria i que cada un dels passos són educatius pel nano i que és educatiu quan el policia el deté, és educatiu quan passa per Fiscalia, és educatiu i molt quan passa per l'equip tècnic i encara que no acabin no res, s'assessora el nano que vagi a un psicòleg i els pares li diuen com tenen que actuar, és educatiu quan se l'acusa i és educatiu quan el jutge, encara que el solgui, li digui que això no cal fer-ho. O millor que no ho faci si és que ho hagués fet. I moltes gràcies de nou, res més. Moltes gràcies, Juanjo, i totalment d'acord amb les observacions que has fet. A veure si se sent, se sent? Sí, me l'haig d'acostar més. Bé, com que he vist el meu nom en els agraïments, jo també sóc una persona agraïda i vull agrair al Centre d'Estudis, sobretot al vostre equip, a tots vosaltres, que això perquè el Javier també se'n recordarà quants anys fa que nosaltres dèiem estaria bé fer aquest estudi, fins i tot en algunes recerques i tot això, en algunes beques i això havíem presentat fa molts anys i això. Llavors, primer, gràcies perquè això s'ha portat a terme. Per la part que a mi em toca, he col·laborat amb el que he pogut i més i supersatisfeta de fer-ho. I les dades ens sorprenen d'aquella manera. No ens sorprenen pas massa els temps, que m'agradaria que fossin millors, que segurament serien diferents si haguéssim tret 2010, 11, 12, que el 2008, per tot el que ja s'ha dit.
però lo que m'ha agradat més després de tants anys de demanar aquest estudi és pels interrogants i per les coses que podem estudiar a partir d'aquest estudi. I llavors, bueno, i després que també m'he quedat molt parada que no tenia de la manifestació pública que ha fet el jutge dient que s'acaba la justícia de juvenil, bueno, la justícia de menors. Bueno, això és una de les coses, però ja em sabria greu, jo em voldria jubilar, ja fa tota la vida professional que porto en aquest àmbit i em voldria jubilar en aquest àmbit, ja em sabria greu haver-me de jubilar en un altre àmbit, no? A les meves edats. Però, bueno, pues a part d'això, que si es pot fer algun tipus de proposta, algun altre tipus d'informe i això, pues, o de recerca, o seguir esbrinant o col·laborant, pues que m'agradaria ser-hi. I moltes gràcies per la vostra vida, estudi. Sí, jo volia felicitar-vos també. Se us va fer un encàrrec, jo crec que l'heu fet exactament què és el com se us va demanar. Que volia agrair-vos això, a l'encàrrec se us va demanar un estudi sobre exactament el que heu fet. Es podria ampliar a molts altres àmbits, com s'ha demanat, de la durada fins al compliment de la mesura. Però el primer que m'agradaria és que ja només amb la presentació que heu fet ja han sortit veus, han sortit propostes, han sortit idees de millora, hi ha hagut un punt d'autocrítica, autocrítica que totes les parts que intervenim en aquest procés ens l'hem de fer, i jo crec que hi ha molt a fer, encara que potser no tinguem els millors mitjans del món per fer. Dintre de la taula rodona, de les coses que s'ha dit és que un expedient a vegades dintre de la mateixa planta tarda 8 dies a passar-se. Jo crec que tots estem a la mateixa planta, amb la qual tots podem fer alguna cosa perquè aquell expedient no tardi 8 dies a anar d'una planta a una altra o d'un equip a un altre. Senzillament és tenir-ho present tots els que hi intervenim, tocar una mica amb els peus a terra, fer les coses, a dir, no cal seguir segons quins procediments, a vegades som molt burocràtics, hi ha coses que les podem fer sense burocràcia, quan un acaba un expedient, portar-lo a baix, requerir-se, fer tota una sèrie d'actuacions, i aquests fets senzills, solament amb ells, poden millorar. Per tant, agraïu-vos moltíssim, agrair les autocrítiques que es facin, les aportacions d'idees, totes les que heu dit jo les he recollit, i per tant, i seguirem treballant i ho millorarem. Gràcies. Molt bé, doncs penso que ja és hora d'anar cap a casa tots plegats. Moltíssimes gràcies una altra vegada a tots per la vostra assistència i fins la propera.